La Lara i el Guillem es mouen en bicicleta per Barcelona sense cadenats ni preocupacions. I ho fan en part gràcies a la pàgina web que ells mateixos han creat. Es diu Fixed Lover i recull els locals de la ciutat que accepten bicicletes i les guarden de manera segura. No molesta gens? Molt bé. Va néixer una mica de la necessitat que teníem nosaltres, de, bueno, els dos ens agrada moure'ns en bicicleta per la ciutat, i ens trobàvem que en el moment d'anar a algun bar, a algun restaurant, sempre teníem el problema de no poder deixar la bici dintre. O sigui, sí que hi ha alguns locals que ens la deixaven entrar, però d'altres no. Llavors ens passàvem molt de temps com buscant aquests locals. Hi ha dos bandes que acaben beneficiant-se, no? Un és el consumidor final, que és el client, i l'altre és el restaurant. Perquè sempre poso el mateix exemple, si jo vaig en bicicleta però he quedat amb 6 persones o amb 5 que no tenen bicicleta i venen amb metro o amb moto, tots aniran on jo pugui entrar a la bicicleta. Aleshores no guanyen un consumidor o un client, sinó que en guanyen 5. El seu web ja compta amb més de 50 locals bike-friendlies. És el cas del restaurant MoMA a Sants, on les bicicletes són sempre benvingudes. Veig que molta gent va en bicicleta i la gent em preguntava si podia entrar a la bicicleta i sempre he dit que sí, m'havia posat cap pega i em sembla perfecta. I un dia va venir ella en bicicleta i em va dir, puc entrar a la bicicleta? I li vaig dir, sí. Diu, i on la puc deixar? Tens algun lloc? Dic, pues, molt concret no, però te la puc vigilar on vulguis, pots deixar la massa a dintre, a la meitat, al quartet, aquí fora, si seus aquí davant, no sé. Els joves emprenedors enllesteixen ara una aplicació mòbil i preveuen triplicar el nombre de locals a finals d'any. Ja han rebut sol·licituds de restaurants de ciutats com Madrid, Liverpool, Londres o Màlaga. El que van crear inicialment per ells, ara és per a tothom.